El proper dissabte 26 d'abril, l'Auditori Felip Pedrell de Tortosa serà l'escenari del primer Congrés de Dones de les Terres de l'Ebre. Un congrés que, segons ha explicat la coordinadora territorial de l'Institut Català de les Dones, Lola Santa Catalina, s'ha organitzat a partir de la celebració de l'Assemblea Territorial i del treball de les associacions de dones de l'Ebre. L'objectiu de la trobada és tractar des de la mirada de les dones temes que afecten el conjunt de la ciutadania ebrenca, com ara la transformació del món rural o els canvis socials i culturals derivats de l'arribada de nouvinguts. La inauguració del Congrés tindrà lloc a les 10:15 del matí de la mà de la presidenta de l'Institut Català de les Dones, Marta Selva, i l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel. Durant aquest primer acte es podrà veure un documental on 17 dones de les Terres de l'Ebre explicaran com veuen el passat, el present i el futur al territori. A continuació, la doctora en Antropologia i professora de la Universitat Rovira i Virgili, Montse Sornelles, pronunciarà la conferència La transformació de la societat agrària a la nova societat rural, el paper de les dones en el desenvolupament local. Pensem que aquest territori és un territori que encara les dones tenen molt que veure en el món rural i que, per tant, com s'està transformant la forma d'entendre el que és el món rural, les dones en aquest sentit tenen que estar presents i desenvolupar aquest tema i tractar-lo en la serietat que se mereix. A les 11:30 del matí, la coordinadora tècnica de la Secretaria per a la Immigració a les Terres de l'Ebre, Assumpta Eixarch, pronunciarà la conferència Adaptació als canvis demogràfics, socials i culturals de les Terres de l'Ebre. Santa Catalina ha assenyalat que les dones, com a cohesionadores de la societat, tenen molt a dir sobre aquesta nova realitat social i cultural que s'ha d'abordar per tal que a la llarga no es converteixi en un problema. Les Terres de l'Ebre han sofert una transformació a nivell de lo que és social, cultural, demogràfica, que està molt depenent dels nouvinguts i nouvingudes que han vingut aquí al territori. I aquesta és la realitat. Llavors, les dones són un factor cohesionador de la societat importantíssim. Tenim dones associades que són equatorianes, dones associades que són d'altres països, i llavors això és molt important a nivell de que podem aportar entre totes aquesta entesa social i cultural que és tan fonamental perquè el tema de la immigració no se transforme en problema. Per la tarda, el Congrés continuarà amb una taula de presentació de bones pràctiques de les associacions de dones de les Terres de l'Ebre. Des del Baix Ebre es parlarà de la recuperació de la cuina tradicional de les nostres terres. Per part de la comarca del Montsià s'abordarà la recuperació de la memòria històrica de les dones llevadores d'Amposta. Des de la Terra Alta es parlarà sobre la creació de la xarxa per a l'ajuda mútua del Consell d'Associacions de Dones, el Consell de Joves i el Consell de la Gent Gran. I per últim, les associacions de dones de la Ribera d'Ebre parlaran sobre la dinamització del teixit associatiu femení de la comarca. Santa Catalina ha destacat que allò realment important del Congrés és que són les pròpies dones del territori les que han preparat i participaran en la trobada. Pensem que lo important realment d'aquesta jornada i d'aquest congrés és que han sigut les dones de les associacions de dones de les Terres de l'Ebre les que faran, ho han fet tot. O sigui, han dit quins temes se tenien que tractar, han dit també quines dones tenien que ser les que estigueren moderant les taules, han elegit després les bones pràctiques, parlaran en primera persona. Moltes vegades les associacions de dones fan moltes coses, però després qui parla per elles doncs són els alcaldes, o són els representants o són qui siga. Per primera vegada seran les associacions de dones les que portaran tot el Congrés a terme. Això pensem que és importantíssim perquè és visibilitzar en primera persona allò que s'està fent a les Terres de l'Ebre. Santa Catalina ha avançat que ja hi ha un total de 200 persones inscrites al Congrés i que les previsions és que sigui un èxit. Les conclusions que s'extraguin al Congrés es faran arribar al Consell Nacional de Dones i a la Generalitat de Catalunya a través de l'Institut Català de Dones.